Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui parlarem del nou cartipàs municipal. Comencem? En les passades eleccions municipals, els vilamajorencs varen escollir qui serien els 11 regidors que els representarien pels propers 4 anys. Els resultats foren els següents. Convergència i Unió va obtenir 4 regidors. El grup independent de Sant Pere en va obtenir 3. La coalició d'Esquerra i Reagrupament, 2. La coalició entre independents de Sant Pere i Iniciativa en va obtenir 1 i els socialistes un altre. Finalment, el convergent Josep Maria Llesuí fou reelegit alcalde de Sant Pere de Vilamajor com a cap de la llista de la candidatura més votada. Fins d'aquí uns dies no se celebrarà el plenari d'organització i distribució de competències, però gràcies a l'actualitat del Baix Montseny hem pogut tenir un avançament. Fem-li una ullada. El govern, doncs, finalment serà en minoria, format, lògicament, pels 4 regidors de Convergència i Unió, en Josep Maria Llesuí, en Martí Artalejo, la Mari Carmen Lozano i la Pat Puig, i s'incorporarà també el regidor socialista Miguel Pérez. La distribució de les àrees de govern serà la següent. Josep Maria Llesuí assumeix l'alcaldia, l'àrea de participació i l'àrea de serveis territorials, que inclou urbanisme, medi ambient i obres i serveis. Martí Artalejo ocuparà la primera tinença d'alcaldia i dirigirà les àrees d'Hisenda, promoció econòmica i turisme. Miguel Pérez assumirà la segona tinença d'alcaldia i les àrees de governació i sanitat. Mari Carmen Lozano assumirà les àrees de cultura i benestar social i, finalment, Patricia Puig dirigirà les àrees d'ensenyament i esports. Aquest, doncs, és un govern en minoria, ja que no arriba als 6 regidors de la majoria absoluta. Això vol dir que hauran de pactar la gran majoria de temes amb els regidors de l'oposició, que són els següents. Pel grup independent de Sant Pere, Joan Bosch, Gabriel Ezquerra i José Luis Bosque. Per Esquerra Republicana Reagrupament, en Joan Bruguera i en Joan Garcia. I finalment, per independents de Sant Pere, d'Esquerres i de Progrés, la regidora Dolores López. Serà aquest el cartipàs definitiu de la legislatura? Seran capaços els regidors de posar-se d'acord en els temes més importants? I en els que no ho són tant? Estarem a l'aguait. De moment, això és tot per avui. Ens podeu seguir les 24 hores a higineherrero.cat. Us mantindrem informats.